Avui hem vingut als peus del Montseny, en un dia fred, però és segur que el nostre convidat ens donarà escalf i ens farà riure i pensar. És mestre industrial en electrònica i mecànica i va estudiar sociologia i economia política, però sempre s'ha dedicat a un ofici amb el que ell volia canviar el món. És el pallasso més conegut del nostre país. De fet, quan algú diu pallasso, a gairebé tothom li ve al cap el seu nom. Jaume Mateu, Tortel Poltona, gràcies per rebre's al Circric. Benvinguts sigueu. Estic molt content de triomfar aquí. D'on ve el nom de Tortel Poltrona? És una història molt llarga, això, el nom de Tortel Poltrona. Nosaltres vam començar a fer de pallassos perquè volíem canviar moltes coses i llavors el primer que vam fer és buscar un nom que ens agradés i com que vam trobar un llibre a França que parlava de que hi havia s'assemblaven els pallassos i els polítics, perquè el pallasso blanc era aquell que volia les coses amb ordre i les volia totes les coses com allò diuen, com Déu mana, saps? Unes coses ben fetes, i en canvi l'August o el tonto és el que volia canviar les coses per fer-les millor. I el primer que vam fer va ser una màquina de fer discursos que li vam dir la poltrona, per això el nom de poltrona s'assembla tant al mateix nom que tenen els seients que tenen el Parlament, que diuen que els parlamentaris se senten en poltrones. I vam fer un grup que ens deien Germans Poltrona, i jo com que havia treballat en una pastisseria que repartia tortells d'una pastisseria del Josep Vicenç Foix, perquè jo soc d'un barri que es diu Sarrià, que és on vaig viure els meus primers 30 anys de la meva vida, i llavors bueno, ens vam inventar un llenguatge. Per exemple, quan vèiem una tia que estava molt bona, dèiem mineral, i quan dèiem mineral tots buscàvem on estava la tia, estava bona, no? I quan hi havia un tio molt pesat, dèiem, hòstia, mira quin tortell de tio, no? Perquè un tio d'aquells que et donava conversa, i que no hi havia manera que callés, i que no sé què, dèiem quin tortell. A mi em va agradar la paraula tortell, a més penso que el pallasso té molt que veure amb els diumenges, amb les festes i això, i per tant, amb el temps m'he quedat amb aquest nom que diu Tortell Poltrona, mira. Com va ser el primer cop que entres en contacte amb el món dels esportistes amb discapacitat intel·lectual? Doncs va ser fa 10 anys, a través del meu bon amic Àlex Angosto, que és el gerent de la Federació de Cell, que bé coneixeu, i del Francesc Martínez de Foix, també en aquell moment president de la CEI i president d'Special Olympics, crec, si no recordo malament, estic potser barrejo dates, i em van convidar a ficar medalles en un campionat de Catalunya a Igualada. I és una cosa que he dit tot sovint, però m'encanta dir-la, perquè la clau de que avui sigui el president després de 10 anys va ser una abraçada d'un dels vostres companys. Jo vaig anar a ficar una medalla i no sabia, no coneixia molt bé Special Olympics. I quan vaig veure el que era i vaig rebre aquella abraçada, em vaig enamorar. Em vaig enamorar de vosaltres i em vaig enamorar del que representeu i d'alguna manera vaig començar a ajudar fins al dia d'avui. Que maco! Gràcies. Creus que en general aquest món és accessible per a tothom? Doncs jo diria que hem millorat molt al llarg del temps i que vivim en un país que és bastant accessible, la ciutat de Barcelona també és bastant accessible, però que en aquests moments hem d'exigir molt més perquè ara tenim uns drets, tenim unes lleis que fan que tots els serveis i qualsevol qüestió hagi de ser accessible. En aquest cas, per exemple, hem de potenciar molt la lectura fàcil, no? El disseny universal perquè tothom entengui els textos, per exemple, dels programes dels polítics, no? Si aconseguim que hi hagi gent que pugui votar i que abans no podia, hem de millorar l'accessibilitat a aquest vot explicant els programes electorals també amb lectura fàcil. I això no sempre es fa. Fa molt de temps que s'està reclamant això, però que costa una mica. El tema de l'accessibilitat intel·lectual és més complicada. Quin és l'objectiu de l'exposició? L'objectiu, sí. A veure, l'objectiu se tracta, bueno, de diverses raons, però la principal és, a veure com bàsica, de donar a conèixer la realitat d'una persona amb síndrome de Down o discapacitat. ¿Vale? Se tracta d'això. I el missatge que comporta és que la societat canvi la mirada sobre les persones amb discapacitat. I també l'hem fet per trencar estigmes i per trencar prejudicis.
Com va ser el moment de sortir de l'armari? A mi no em va ser gens fàcil. A casa meva som una família molt tradicional i sobretot la família de la meva mare molt religiosa, catòlics, practicants de tota la vida, molt bona gent, però a la vegada també amb una manera de pensar molt tradicional. La veritat és que va costar explicar-ho als meus pares i com que jo ja intuïa que allò seria difícil, vaig trigar a fer-ho. No els hi vaig explicar que era... Jo no ho vaig assumir jo mateix fins que tenia pràcticament 20 anys i no els hi vaig explicar a ells fins que en tenia 24. Entre els 20 i els 24 només ho sabien dos amics meus i la veritat és que va ser una època que en aquest sentit em sentia molt incòmode, molt incomprès, perquè no coneixia ningú que fos homosexual, l'únic que sabia era que hi havia algunes revistes en què hi havia doncs, llocs de cites per trobar-se, algun bar a Barcelona, que la gent hi anava fins i tot en algun lloc que estava com tancat, és a dir, que havies d'apretar un timbre per obrir la porta, no eren bars oberts com ara, no? I clar, tot això et dona la indicació de que prohibit o que dolent que és ser homosexual. Tenir sensacions de que t'agrada algú del teu sexe, com si fos un pecat, no? Que era el que amb aquestes mateixes paraules ho havia viscut a casa. Explicar-ho als meus pares va ser el més difícil i de fet, malgrat que després ho han entès i ara estan molt contents tant amb la meva situació com amb la meva parella, com amb el meu fill, al principi els va costar. De fet, és el moment de la vida entre pare i fill que va ser el més difícil. Tothom al teu voltant va reaccionar com t'esperaves? En general, sí. També m'esperava que els meus pares els costés una mica i els meus avis. Els vaig explicar als meus avis, també. Dels tres avis, una àvia ja s'ha mort, però els altres dos no, i ja sabia que els hi costaria. I la seva primera reacció va ser la de, bé, ho acceptem, clar, ens agradaria que fos diferent, però bé, quin remei, fins i tot va arribar a dir una àvia, no? Però en canvi després, mica en mica ho van anar assumint, i ara amb tota naturalitat, al revés, fins i tot que quan estàvem en el procés d'adopció del nen, tenien moltes ganes que s'accelerés i proposaven alternatives. Això està trigant molt. Per què no busques una subrogació de maternitat als Estats Units? Que he vist que les revistes diuen que això també ho fan els famosos, no? Per tant, és un canvi de xip que t'explica moltes vegades com és el desconeixement el que provoca el prejudici, no? És a dir, no saber d'un tema et fa que el miris malament, que sospitis, que tinguis suspicàcies, no? No hi ha res com tenir a la família algú que et pugui obrir els ulls en casos com aquest. Un pub de Lleida impedeix entrar a un grup de joves amb síndrome de Down. Què us sembla la notícia? Mal. Mal. De molt mala educació. Sí, perquè no està bé. No està bé. Tenim el dret, ¿verdad, chicos, d'entrar en un hotel con nuestros compañeros o amigas o novios? Tu, Joel, que abans deies, o tu, Adrià, que abans deies que coneixeu gent que els havia passat? Sí, yo he visto a gente entrar en pubs y alguna vez se le ha pasado que no han dejado entrar por tener discapacidad y por tener cosas que no... ¿Qué han dicho que se vean fuera, que no puedan entrar, no puedan consumir? Bueno, en algunos pubs he visto. Esto es vergonzoso porque si la gente quiere tomarse un café o una Coca-Cola, tienes el mismo derecho que sea discapacitado como que no. Els últims casos de discriminació que han patit persones amb discapacitat intel·lectual en hotels i locals d'oci em fa preguntar si estem fent passos enrere. En volem parlar amb Rosa Cadenas, presidenta de DINCAT. Aquesta federació agrupa 300 entitats socials o el que és el mateix 30.000 persones amb discapacitat intel·lectual. Rosa Cadenas, benvinguda. Hola, benvinguda. Moltes gràcies. Són casos puntuals o n'hi ha molts més? No són casos puntuals, són els casos que coneixem, els casos que s'han reclamat, però per desgràcia n'hi ha molts que ara estan sortint darrere de que tot això ha tingut repercussió mediàtica, doncs hi ha entitats que ens comencen a explicar més coses i pensem que no és lo general, no és que passi sempre i a tothom, però no hauria de passar-li a ningú. Això de que no et deixin entrar a un local o que et discriminin per una condició, no ha de ser així. Què diuen els propietaris d'aquests locals per no deixar entrar
persones amb discapacitat intel·lectual. S'acullen al dret d'admissió, que tenen reservat el dret d'admissió. Tu ets propietari d'un local i hi ha una llei que diu que tu pots deixar entrar qui vulguis, però el dret d'admissió diu que no pots discriminar per certes condicions, com per ser persona amb discapacitat, per la raça, per ser dona, per ser, no sé, una persona d'un altre color, perquè és d'una altra raça, doncs això també passa, això passava molt antigament. Doncs el dret d'admissió no et permet rebutjar aquestes persones, però ells no diuen que no et deixen entrar perquè tens una discapacitat, et diuen que o perquè està el local massa ple, o perquè no consumiràs, o per certs motius que s'inventen. Aquí és on tenen una mica, ara mateix, la llei del seu bando. Llavors nosaltres el que estem intentant des de DINCAT és que aquesta llei es canviï. Ara hi ha al Parlament un projecte d'una llei modificada amb la que tot això estarà molt, molt millor recollit i a més hi haurà sancions que siguin exemplars, que no sigui pagar 5 euros, sinó sancions que castiguin molt els amos d'aquests locals que no deixen entrar persones per discriminació. Què penses quan algú et diu pallasso com un insult? Ah, que estic molt content. Sí, sí. Ara estem en un moment molt heavy amb això, no? Perquè diuen que aquest president dels Estats Units és un pallasso, i és clar. Jo no l'he vist mai fer cap cosa així que valgui gaire la pena, i per tant... Però bueno, a mi també em sembla que està al costat de tota la gent que no és normal és una gran alegria, és un motiu de satisfacció, perquè si la gent normal, per dir-ho així, que és la majoria de la gent, fes les coses bé, podríem dir que quan tu no ets com ells, pues, seria, no sé, una cosa feixuga de portar. Però tal com ho fan ells, com es porta la política, com es porta els que organitzen les coses, com organitzen tot plegat, estar a l'altre costat em sembla que és fantàstic. Saps que hi ha gent també, que també insulta dient subnormal? Sí, sí, sí. Són els meus enemics, aquests. És jo estic contentíssim. Subnormal, pallasso, negre, maricón, sudaca, jueu... Bien, bien, no? Bien, com a mínim no som com els altres, que els altres sí. Tu, normal! Oh, no, normal, tio, ens ha patit, a vete por ahí, ja, normal, o sigui, si de normals està així, de normals en sobren, no? Perquè ja veus com van, els normals com ho porten, això, no? Porten, bueno, doncs home, els que han d'espavilar no som nosaltres ja ho fem bé, no? Clar. Són ells. Sí. Està claríssim. Què penses quan algú es refereix a tu com a discapacitat? A mi que diguin discapacitats no ens agrada. A mi no m'agrada que diguin que tinc una discapacitat o que tinc un retard mental per tenir síndrome de Down. No m'agrada gens. No m'agrada gens, primera, perquè quan diem discapacitat ens estem referint a que ens falten capacitats. I bé, capacitats en tenim moltes. Doncs jo d'aquesta manera no ho dic. Jo dic que les persones som capacitades, que tenim moltes capacitats, i dic dificultats, no dic discapacitats, perquè no m'agrada dir discapacitats. A mi m'agrada dir dificultats, perquè tothom som així. Tots tenim qualitats, capacitats vull dir, i tothom té dificultats, perquè ningú no és perfecte. I tots ens equivoquem, i en el fons són persones, doncs, com qualsevol altre que volem aprendre i superar-nos cada dia, amb les capacitats que tenim. T'agradaria que en lloc de discapacitat es referissin a nosaltres amb alguna altra paraula? Sí. Vols dir amb la discapacitat? Sí. Vale, sí. Mira, sí. Això ho hem vist molt, vale? Perquè, bueno, simplement, Com que discapacitat és molt negatiu, jo penso que dir discapacitat és molt negatiu. En canvi, si utilitzem el concepte plus, és més positiu. Si diem plusvàlids, la gent ens agradaria que ens diguessin plusvàlids per gran esforç de capacitats que fem. Perquè tots tenim capacitats. I ells també, eh? Tothom té capacitats i si ens diuen plusvàlids, és perquè ens motivi, saps? Que realment ens valorin per les capacitats que teníem.
El que hem d'intentar és que la gent ens conegui i que la gent vegi que no som diferents, perquè hi ha molta gent que es pensa que som diferents i no som diferents, però ningú els ha explicat. Així que la nostra missió, la de la Federació CEL, la, com us deia abans, altres entitats i la Special Olympics és, gràcies a vosaltres i al que feu, aprofitar-nos de totes les coses xules que feu, com aquesta entrevista, que és xulíssima, m'ho estic passant fantàsticament, aconseguir que gent que no sap com som ja no ens miri diferent, ens miri. I amb això aconseguirem moltíssim. De tots els números, quin és el que més ha fet riure els nens? Bé, no, saps? Els números de pallassos són números que per poder-los... Tu no el fas sol, no? Un número de pallassos el fas tu amb la reacció del públic que tens allà, no? O sigui, no és que tu facis una cosa i que és igual al públic que hi hagi. Llavors, la reacció del públic és molt important perquè forma part del número. I jo potser el número que amb el que m'hi he guanyat més la vida i més senzill que he fet és un número que faig amb una puça. Mira el meu número de la puça. La meva puça, que no saps on te viu? No. Doncs, home, les puces sempre viuen d'on hi ha alegria. Uh-huh. I d'on hi ha alegria és d'on hi ha... Esperanza, no? No! D'on hi ha pelo, hi ha alegria! D'on hi ha pelo, hi ha alegria, veus? Mira, aquí, hasta aquí. Mira. Aquí. La puça. Mira. És que és molt petita, eh? Mira. Oh! Compte, para la mà, eh? Tanca la mà que no se t'escapi. Tan fort no, home, que la mataràs, home. Hola, oh, bonica! Tira-la. Molt bé, molt bé. Has vist o no? Tanca la mà, eh? Vinga, va, tira-la. Molt bé. Ara t'ho espera't una mica, vaig més lluny, eh? Va, aquí. Va, 1, 2, 3. Plop! Molt bé, és la tia aquí. La poso aquí, la guardo, que em quedi bé. Ara. Ah, sí? Hòstia, pareix una persona intel·ligente aquí, eh? Gràcies, Raül. Què se va dir? Espera que l'ensenyarem. Hehehehe.